Montse és logopeda, és filòloga, té un postgrau en neuropsicologia i treballa en l'àrea de rehabilitació neuropsicosocial de l'Institut Guttmann amb pacients amb problemes de llenguatge, també disfàsies, i ens parlarà una mica del cantó més terapèutic, probablement de l'estimulació magnètica en combinació amb un programa que tenen amb estimulació cognitiva en pacients amb afàsia. Bé, vinc aquí a parlar, en relació a tot això, parlar de l'afàsia, concretament de l'afàsia crònica, i passant ja a un pla, una perspectiva de tractament. Vinc a presentar el programa que estem desenvolupant a l'Institut Guttmann de tractament de l'afàsia amb estimulació magnètica transcranial i rehabilitació intensiva. L'afàsia post-ictus generalment causa un fort impacte en la qualitat de vida de la persona afectada i la rehabilitació de l'afàsia és un procés que requereix molts esforços i que té uns resultats realment limitats, variables però limitats. I, d'altra banda, només en els darrers anys s'està començant a acceptar la possibilitat, unes certes evidències de que hi hagi una recuperació en la fase crònica. El programa que presentem és per l'afàsia no fluent crònica i associa dos procediments que han començat a mostrar la seva eficàcia, que és l'estimulació magnètica transcranial i la constant teràpia adaptada. Bé, això és el que parlarem, de l'EMT aplicada a l'afàsia, d'aquesta tècnica de rehabilitació del llenguatge, la Constant Induced Language Therapy, i del programa que estem fent actualment. Bé, la estimulació magnètica transcranial, com ja s'ha dit, és una tècnica neurofisiològica que permet la inducció de forma segura i no invasiva d'un corrent en el cervell. Per parlar de l'aplicació a la rehabilitació de l'afàsia, primer ens hem de referir als canvis que es produeixen al cervell després de l'ictus i durant el procés de recuperació de l'afàsia. Tant l'hemisferi dret com l'hemisferi esquerre juguen un paper important en la recuperació del llenguatge. L'hemisferi esquerre s'hi observa una activació de les àrees perilesionals i aquest seria el principal factor en la recuperació de l'afàsia. Ara bé, en pacients amb afàsia motora s'ha observat un augment de l'excitabilitat en àrees del llenguatge, però homòlogues de l'hemisferi sa. L'hemisferi dret té un paper controvertit. Diversos estudis apunten a la hiperactivació a l'hemisferi dret com a canvis maladaptatius perquè van associats a una pitjor recuperació. Per què aquesta activació augmentada a l'hemisferi dret? Bé, doncs, perquè es creu que l'excitabilitat dels hemisferis cerebrals es manté en equilibri gràcies a un mecanisme d'inhibició interhemisfèrica mitjançant a través de les fibres del cos callós. En el cervell lesionat, la hiperexcitabilitat del còrtex no lesionat resulta, en conseqüència produeix, una excessiva inhibició del còrtex lesionat. En aquesta figura veuríem que una lesió a l'hemisferi esquerre produiria una falta d'inhibició en el dret, el qual, a l'incrementar-se en activació, al seu torn passaria a inhibir més l'hemisferi esquerre i, per tant, es trenca d'una manera més exagerada aquest equilibri. Davant d'això, amb les tècniques d'estimulació no invasiva, tindríem dues possibles opcions. Una seria ajudar a incrementar l'activitat a l'hemisferi esquerre i l'altra seria decréixer l'activitat en l'hemisferi dret. I les dues tècniques d'estimulació no invasiva seria a través de l'estimulació magnètica transcranial repetitiva o a través de la TDCS. Bé, aquí ens centrem en l'estimulació magnètica transcranial, de la qual hi ha més dades, hi ha més informació, i és la que s'està aplicant en aquests moments en el nostre protocol. Ens permet modular l'activitat del còrtex cerebral d'una manera indolora, a través d'una MT repetitiva lenta o de baixa freqüència, que és un Hertz, que fa l'acció inhibitòria, o bé una ràpida d'alta freqüència de més de 5 Hz que fa l'acció excitatòria. Els darrers estudis de tractament de l'afàsia amb MT s'han enfocat a inhibir l'activitat en l'hemisferi dret de baixa freqüència sobre les parts triangularis de l'àrea de broca dreta en pacients amb afàsia motora, amb resultat de millora en la nominació i en altres aspectes expressius del llenguatge. I alhora s'ha començat a estudiar també els beneficis de l'EMT afegida a la teràpia logopèdica o la teràpia de rehabilitació del llenguatge, de manera intensiva.
Bé, aquí tenim unes imatges, però la part tècnica ja l'ha introduït el Diego. Bé, el protocol de tractament de Neisser i col·laboradors consta de dues fases. En la primera fase és l'estudi de localització del punt de millor resposta en l'hemisferi dret. La segona fase és la supressió amb l'EMT a un hertz, amb 10 sessions de 20 minuts, la supressió del punt de millor de resposta. Aquest estudi inicial és de 4 pacients amb ictus hemisfèric esquerre, dretans, i amb més de 6 mesos d'evolució. Per tant, es consideren crònics. Al finalitzar el tractament, hi havia una millora en 3 subtests de nominació que es mantenia després amb un control fins a 8 mesos. Un estudi posterior amb una pacient amb afàsia global mostra que durant la primera fase, com es mostra en el gràfic, en què es va aplicar EMT, no hi havia millora o la millora inicial molt lleu, després no es mantenien els controls. A partir de l'aplicació d'EMT més teràpia intensiva de llenguatge, el guany es feia més consistent i més ample, un guany més incrementat i que es mantenia en el retest. Bé, aquesta prova concretament era la denominació d'accions en el test de Boston. La millora és evident quan s'associa a la SILT. Hi ha alguns estudis amb EMT amb afàsia no fluent. Aquí tenim aquest primer que hem anomenat de Neisser, un altre de Saflarsky, en què el que fan és fer un sobre el broc esquerre i el que fan és incrementar l'activació, per tant, amb alta freqüència. De Barwood, un de 6 reals i 6 controls en placebo, en què hi ha una millora significativa del grup de MT real, que es manté a 2 mesos. Després, un altre sobre el còrtex prefrontal dorsolateral de Cotelli, en què, en aquest cas, tots milloren, el real i el placebo, a 48 setmanes, i un de Hamilton, positiu també, que segueix el mateix protocol de Neisser. Amb altres tipus d'afàsies, tenim aquest de Kakuda, amb afàsia sensitiva, sobre vèrnica dret, amb millora significativa que es manté a 3 mesos, i aquest de Beidus-Chat, amb 6 reals i 4 controls, també reals, perquè s'aplica l'estimulació inhibitòria dreta sobre una altra àrea, sobre el vèrtex. I aquests troben que hi ha una teràpia logopèdica associada, hi ha una millora del grup de la pars triangularis, i en imatge funcional surt també reclutament d'àrees perilesionals esquerres. Hi ha estudis també amb afàsia progressiva primària. Bé, en resum, els estudis amb MT suggereixen que l'ús d'aquesta MT inhibitòria a un hertz a parts triangularis de l'àrea broca dreta dona uns resultats positius en denominació i sovint en llargada de la frase durant el llenguatge proposicional. I els estudis de neuroimatge tendeixen a mostrar que les millores es correlacionen amb un increment de la lateralització del llenguatge a l'hemisferi esquerre. Bé, doncs d'altra banda, passem a parlar una mica ràpidament del que és la Constant Therapy. La Constant Induced Language Therapy és una teràpia intensiva que ha demostrat la seva eficàcia en pacients amb afàsia crònica, tant de manera aïllada com combinada amb la TMS. Els principis de la síl·laba és una pràctica massiva, intensiva, de 2-3 hores diàries, inicialment 3 hores. Una restricció es pot utilitzar només llenguatge verbal, no s'admeten els gestos i mitjans no verbals, els gestos, la indicació, l'escriptura. Hi ha unes regles per cada pacient, hi ha una contingència de reforç que aplica el terapeuta i hi ha una activitat, que és el joc terapèutic, que el que porta és la rellevància comunicativa. Té origen en la Constant Induced Movement Therapy i el primer estudi és aquest de Pulver-Muller, que ara us ensenyaré. Bé, un moment. La denominació més o menys equivalent, CILT, un utilitza el paraula language, l'altre afàsia, i després parlen de theory-based therapy, basats en la constraint therapy. El Regia és una adaptació d'aquesta tècnica feta pel Berthier i està a punt de publicar un material de rehabilitació amb aquesta tècnica aquí en el nostre entorn. Bé, explica'm una mica com és la tècnica. L'activitat és un joc terapèutic de cartes, per exemple, podria ser un altre joc, però la idea és el joc terapèutic perquè sigui rellevant comunicativament.
Les persones que hi juguen és grupal, han de formar parelles, hi ha uns panells separadors perquè no vegin les cartes de l'altre i cada jugador per torns tria una de les seves cartes i demana una altra si la té. Si l'altra la té li ha de tornar i això dona lloc, i si no la té li ha de dir que no la té. Això dona lloc, que són les regles que s'estableixin per cada jugador, que això ho estableix el terapeuta en funció dels seus objectius, dona lloc a dir simplement la paraula, a dir no, o a demanar-la, a denegar-la, a demanar aclariments, és a dir, a utilitzar frases i diferents usos de llenguatge, diferents usos de llenguatge, demandes, denegacions, resposta, repetició, demanar repetició, etc. El terapeuta estableix les regles per cada participant i fa la facilitació i dona els reforços. Bé, en l'estudi Pulver-Müller, 10 subjectes amb afàsia crònica i 7 també amb afàsia crònica, però els 10 subjectes amb teràpia constant therapy i els 7 de control amb teràpia estàndard. I l'altra diferència és que els de la CIAT tenien 30 hores en 10 dies i els altres tenien 30 hores distribuïdes al llarg de 4 setmanes. El grup de la constant therapy millora més en les proves de llenguatge i funcionals. Una dècada d'estudis de Thielt ens diuen que els estudis sobre teràpies basades en la Constant Use Therapy suggereixen benefici en la fase crònica. La millora és en llenguatge i en comunicació funcional. En alguns estudis es veu que es manté fins a 6 mesos. En quant a neuroimatge, la neuroimatge tendeix a confirmar també que, almenys per la producció verbal, l'increment d'activitat a l'hemisferi dret s'associa a pitjor resultat i l'increment d'activitat en l'hemisferi esquerre s'associa a millor resultat. En general, com que la constant therapy té diferents components, els estudis es pregunten què és el que la fa bona. El caràcter intensiu, el format de joc terapèutic, la restricció al llenguatge només verbal. Bé, hi ha bastanta evidència per pràctica intensiva, hi ha algunes evidències per l'element de constant therapy, que es prohibeixi el llenguatge no verbal, i bé, això és el que hi ha de moment. Hi ha un estudi molt important, metodològicament molt ben fet, de Berthier, de l'any 2009, d'eficàcia de Thielt associada a tractament farmacològic amb memantina. Bé, el programa que nosaltres apliquem és una adaptació del protocol de Nasser i col·laboradors que associa les dues tècniques, l'MT i la logopèdia, basada en la Thielt. Els pacients que incloem en aquest programa són ictus hemisfèrics esquerre, edat a partir de 18 anys, dretants, afàsia no fluent crònica i temps d'evolució superior a 6 mesos. Bé, que no hagin patit crisis comicials en els darrers 6 mesos, encara que amb el tipus d'estimulació que es fa realment no es aconsegueixi que hi hagi cap risc, però estan els criteris d'inclusió. I bé, criteris mèdics de no implants metàl·lics, estent cardíac, etc., criteris d'incompatibilitat amb la tècnica. Com funciona el programa? Doncs hi ha una sessió inicial d'avaluació mèdica i neurològica completa i en el mateix dia es fa una avaluació de llenguatge pretractament i si el resultat de l'avaluació inicial el pacient té criteris d'inclusió, doncs es demana consentiment informat, ja s'ha donat tota la informació exhaustiva a les persones interessades, al pacient i a la família, i es fa la petició de ressonància en 3D. Posteriorment s'inicia el període de tractament amb estimulació magnètica i logopèdia intensiva i al final d'aquests 10 dies es fa l'avaluació posttractament i el lliurament i dels resultats i l'orientació. I després es fa una avaluació a 2 mesos. El tema de lliurament de resultats i orientació, faig un incís aquí, pensem que és important perquè lliurament de resultats per suposat, per l'orientació, per molt que apliquem unes tècniques específiques, no deixem de veure la globalitat del malalt, el que és l'afàsia, i llavors es fa l'orientació, sobretot en un sentit que és veure quina vida està portant aquest pacient, si porta una vida participativa, activa, en la mesura de les seves possibilitats i amb tots els límits que sabem que hi ha sempre, i orientar el pacient en aquest sentit, perquè l'estat participatiu i el tenir activitats gratificants és la font, en definitiva, de la comunicació. I això sempre és una cosa que s'ha de cuidar i de vegades en una etapa crònica ho entenen més i els hi pots donar suggeriments perquè puguin anar en aquesta línia. Bé,
L'avaluació de llenguatge la fem amb el test de Boston abreujat, més el test de Boston de denominació estàndard, són 60 ítems, si el pacient està molt afectat, fem fins al 30, i un protocol de denominació de repetició propis i qüestionaris sobre estil de vida i comunicació, més altres proves complementàries segons el perfil del pacient. S'aplica el tractament, això ja ho hem dit com és, 10 sessions de 20 minuts, 2 setmanes de dilluns a divendres. Com es fa la teràpia? Doncs una teràpia intensiva de 2 hores, aquests 10 dies, i s'inicia immediatament a la sessió d'estimulació magnètica transcranial. Hi ha una pressió sobre l'ús del llenguatge, amb prohibició de mitjans no verbals, és a dir, el pacient no pot fer gestos, no pot repetir, no pot indicar, assenyalar, i també pressió sobre el llenguatge i també prohibició de restringir i limitar tot el que és la comunicació emocional excessiva d'expressar, i fins i tot amb l'expressió facial. Bé, tot això hi és, però es limita i es posa pressió al pacient perquè busqui la resposta verbal, no només el contacte amb l'interlocutor, amb el terapeuta, sinó perquè vagi a buscar activament i amb esforç la resposta verbal. El gest es fa servir, s'admet només si és una manera d'arribar a la denominació, no com a substitut, sinó com un mitjà per trobar la paraula. Bé, aquesta teràpia la fem orientada a objectius específics i individualitzada segons el perfil. En general, els objectius o són anòmia, o són agramatisme, o és apràxia verbal. En resum, es cuida molt la qualitat dels estímuls i donar pautes de generalització. Bé, per l'anòmia es faria servir un... Sí? Doncs un format de joc terapèutic de parelles, però es farien servir també altres procediments, amb rondes de denominació, amb repesca, amb un sistema d'ajuts successius, una teràpia d'ajuts, ajuda sil·làbica, ajuda de completament de frase, ajuda de repetició, i anar practicant això en successives rondes i després rondes de repesca. I això combinat amb etapes dintre les mateixes 2 hores de descripció, narració, conversa, amb materials de tipus pragmàtic i que recreen situacions quotidianes. L'agramatisme prioritza denominació de vers, flexió verbal i construcció de frase, i la pràxia verbal, tot el treball de pràxia verbal segons el pacient. El primer cas era una afàsia global, era crònica, quasi 3 anys d'evolució, tenia estereotípies, feia alguna denominació, va tenir una millora general molt lleu, però la millora més gran no es va poder captar adequadament. Això se solventarà amb escales de comunicació funcional. La millora més important va ser amb la iniciativa comunicativa i la quantitat de paraules que generava, encara que a l'hora de fer un test costava molt que encertés. Feia moltes parafàsies i havia incrementat molt l'activitat verbal i la iniciativa comunicativa. Bé, i també hi havia una lleu millora en diversos subtests. El segon cas és una dona amb 58 anys d'afàsia de Broca. També va haver una millora general en denominació, en forma gramatical, i es manté 2 mesos, com l'anterior. L'anterior, la mica de millora, el cas d'abans, la mica de millora del Boston Dynamic Test no es manté, sí, es manté just, perdó. El que no s'aconsegueix, perdó, és el protocol nostre de denominació, les paraules treballades, no les va arribar a consolidar del tot, però en produïa moltes més, però no sempre les encertava. Bé, el cas 3 encara no s'ha fet el control i el cas 4 tampoc, el control a 2 mesos. També hi ha una millora evident en denominació i aquest cas era una afàsia, una leucoencefalopatia multifocal progressiva i una afàsia mixta greu, amb 20 anys d'evolució. Hi ha una millora de la denominació que en el Boston Dynamic Test no apareix, però és molt notòria en el protocol de denominació, probablement per un efecte de fatiga en l'avaluació. I el cas 4 és una afàsia de Broca, un hematoma de ganglis basals, amb apràxia, gramatisme, hi ha una millora de denominació, de forma gramatical i d'escriptura que, mireu, el Boston Dynamic Test de 16 passa a 26 i està per avaluar 2 mesos. Els resultats preliminars, per tant, són positius, es mantenen en 2 casos a 2 mesos i els pacients tenen molt bona tolerància al tractament. Per tant, com a discussió diríem que els resultats són positius, que hi ha molts factors que poden estar influint en aquest resultat. Això és un protocol de tractament en funció dels resultats de la literatura, no és un protocol de recerca. Creiem que l'estimulació magnètica transcranial repetitiva té sentit associada a la teràpia de llenguatge per potenciar-la. I els aspectes a millorar, doncs, hem d'incloure escales de comunicació funcional i seguir revisant el protocol i la literatura. I la conclusió és que el programa
de tractament de la fàscia fluent crònica amb BMT i rehabilitació intensiva. És una opció terapèutica que sembla eficaç i que és ben tolerada pels pacients. I aquí hi ha tot l'equip. Moltes gràcies.